Avui acabem la formació als mestres que s'ha estat fent durant dos cursos. Aquesta formació ha constat de tres fases. La primera, en què hi havia una part teòrica de fonamentació sobre l'educació emocional i les competències emocionals que ha de tenir qualsevol docent per poder-ho aplicar després a l'escola. La segona fase, que va ser la part més pràctica, on vam treballar diferents activitats perquè els mestres ho experimentessin en primera persona i agafessin també idees per aplicar al centre. I la tercera fase de seguiment, en què hem anat acompanyant els processos que fa cada escola per desenvolupar el seu propi programa d'educació emocional. A partir d'ara, ells redacten el seu projecte i el duen a terme. Algunes escoles ja han començat a fer activitats amb els infants, altres començaran el curs vinent i estan acabant de definir el seu programa. Aquí en aquesta escola es treballa molt l'educació emocional. Pensem que és molt important que els nens puguin expressar quines són les seves emocions, els seus sentiments, que els sàpiga regular, controlar i que també que sàpiga identificar les emocions i els sentiments dels altres, dels seus companys. Nosaltres treballem el semàfor de les emocions, on tenim tres cartolines. La cartolina verda, que és quan els nens se senten contents, feliços, tranquils, relaxats. La cartolina groga, que és el semàfor quan el nen se sent que té por. I després està el semàfor vermell, que és quan estan enfadats o tenen o senten ràbia. Aleshores, quan li preguntem, doncs el nen ha d'explicar, s'ha d'expressar com se sent en aquell moment i per què, perquè se sent content, perquè se sent relaxat, perquè està trist o perquè se sent amb ràbia. I ha d'enganxar la seva foto al semàfor que correspongui amb els seus sentiments. També una altra manera que treballem l'educació emocional són les cares emocionals. Aleshores, doncs, tenim quatre cares, una cara contenta, una cara amb que el nen se pot sentir ferit perquè s'ha fet una pupa, amb una tirita, una cara trista i una cara enfadada. I també doncs, li preguntem, a vegades sóc jo la que va preguntant als nens o als companys li pregunta, Samuel, com te sents? I si el nen se sent content, doncs agafarà la cara contenta. És curiós perquè això ho fem sobretot als matins, quan arribem de casa. Però si fem el semàfor de les emocions, ho fem després del pati, doncs la cosa canvia perquè aleshores la majoria doncs, diuen que se senten amb ràbia, enfadats o tristos, perquè no els han deixat jugar a lo que volien, perquè li han tirat sorra, perquè s'han caigut i s'han fet una ferida. A Viladecans tenim una xarxa d'infància que està formada per professionals que intervenen directe o indirectament amb els més petits, de 0 a 6 anys. En aquest col·lectiu hi ha mestres d'escola bressol, d'escola infantil, segon cicle d'educació infantil, hi ha personal sanitari, hi ha persones dels serveis socials, personal de l'Ajuntament, tècnics municipals, Mossos d'Esquadra, policia, altres col·lectius que hi intervenen. Aquesta xarxa han fet una formació per poder acompanyar aquest procés d'educació emocional amb els infants i donar coherència a tot el programa. El curs vinent, la formació s'ampliarà a les famílies principalment i a professorat de secundària. L'objectiu és que tot el municipi estigui implicat en el mateix programa i sigui un model comprensiu que abarca tots els àmbits de la vida, que no sigui només en l'àmbit d'educació formal.